Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sentmenat amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo per imperatiu legal, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sentmenat amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya.